Passava els dies al cotxe, a les àrees de servei de les autopistes o passejant pel bosc. I quan va comprendre que estava a punt de ser descobert, es va estimar més matar els seus abans que enfrontar-se a les seves mirades. Amb la vènia, senyoria, m'agradaria fer una darrera pregunta al meu client. No és cert, senyor Roman, que durant la seva infantesa, quan tenia alegries o penes, no podia confiar-les a ningú més que al seu gos? La meva tristesa. Jo llavors no tenia res a amagar, però amagava això. Aquella angoixa. Aquella tristesa. Fem el que podem per no acostar-nos-hi. Però a l'interior de cadascú de nosaltres hi ha una finestra que dona a l'infern.